Hi havia una vegada una jota que buscava algú que la ballés. I si n'hi van sortir de pobles a la Ribera d'Ebre que li van mostrar interès. Jota bonica, jota preciosa, si busques que et balli, has de saber una cosa. Dansaires com Ascó no en trobaràs. Tria algú d'aquí, xec, no te n'arrepentiràs. Deixa de buscar, estalvia la feina. Les millors balladores a Garcia Reina. Au, calla, boja, si no hi ha millors balladors que els de Riba-roja. No pas a la Ribera. Aquí els que ballem millor la jota som els de Rasquera. Jota, xica, que no et costi tant de decidir. Enlloc et ballaran amb tant salero com et ballem la gent de Flix. I els de Miravet, que si quan ballen la gent se treu lo barret. I els de Vinebre, que si quan ballen ningú es pot decebre. Des que comença a treure el nas l'agost fins que torna a acabar lo juliol, mira si ballem dies a la Torre de l'Espanyol. I així, la jota es va sentir tan a gust a la Ribera que no se'n va anar ni amb aigua calenta. I diuen que està tan a gust que si vens el 7 de setembre a la Palma, qui la balli pot ser tu.